Hola, bona nit. Perdoneu el retard, coses del directe. Bueno, primer ens presentarem, això durarà aproximadament una horeta, intentarem no allargar-nos massa. En català tothom va bé? Sí? Val. Bueno, la nostra idea era fer un taller participatiu, però amb la sala que tenim vam decidir que potser era molt millor fer una cosa més de curiositat, per començar a fer una mica de contacte amb la cuina als que no conegueu, i per això quasi tot ho tenim ja quasi preparat. Us ensenyarem a fer un parell de detalls, un parell de salses, coses. Jo aportaré la part més tècnica de la cuina i la meva companya Marta aportarà tot el tema nutricional. Ara ens presentem breument i comencem. Bueno, comença la Marta. Bones, jo em dic Marta. La meva formació no és ni dietista, ni nutricionista, ni res de tot això. Jo vinc de formació empresarial, treballava en oficines fins que em vaig adonar que 8 hores sentada en una oficina era bastant antinatural. I vaig anar a l'aventura i me'n vaig anar a fer una producció ecològica. Vaig estar treballant a la terra, per tant, tot el tema de verdures el conec molt bé des de la terra, des de que creix, des de que es planta, etc. I me faltava la part creativa i amb la cuina he aconseguit treure la meva part més creativa. Al final n'hi ha que pinten, n'hi ha que toquen guitarres, jo he optat per la cuina. Nosaltres tenim un projecte al Mercat de Tarragona, tenim una parada, tenim producció ecològica, tenim producció convencional, sempre en producte de proximitat, i la cuina que fem sempre és en producte local i de proximitat. Amb això a vegades divergem amb alguns vegetarians, vegans, etc. Per exemple, jo no utilitzo fruites tropicals. Ara està de moda l'oli de coco, per exemple, tampoc no l'utilitzo perquè no tenim cocoteros aquí fora, per tant no el fem servir. I ja veureu. Avui hem fet un mix amb l'Eloi i a veure com surt. Hem estat pensant que la part nutricional, ella, en el moment en què ens hem posat a cuinar junts, no hem tingut cap problema, ens ho hem passat molt bé, però hem tingut aquesta divergència de, per exemple, ella estudia nutrició, això és el dimoni per ella. Vull dir, no fa servir el microones, no fa servir soja, no fa servir coses que jo, que cuino marranades veganes, uns canelons, una bechamel, necessito fer servir. Llavors, podríem dir que la Marta seria la cuina del dia a dia i la meva seria la cuina del dia festiu, del sopar. El dia que et vols fotre les botes i vols gaudir una mica d'aquells sabors o d'aquelles textures que potser amb el tema del veganisme o amb el tema del vegetarianisme s'han perdut una mica. Em presento, jo em dic Eloi, he estat treballant sempre amb un altre tipus de sector, de fet encara avui en dia hi treballo, però fa aproximadament un any he començat a tenir la inquietud de dedicar-me a una cosa que m'apassioni i vaig decidir tirar endavant el projecte que és Tarracó Vegana. Tarracó Vegana no és més que un projecte del Camp de Tarragona que el que vol és donar visibilitat a tot allò, com per exemple el negoci de la Marta, que té a veure amb la cuina vegana, la cuina vegetariana, amb el respecte a la vida dels animals, amb tots aquests factors que podem ajuntar i donar-li visibilitat a dintre de Tarragona. Tenim una ciutat, vivim en un país bastant complicat amb el tema vegà, amb el tema vegetarià, amb el tema de recursos, però a la mateixa vivim en una zona molt rica. Vull dir, tenim uns recursos naturals increïbles i sembla que no els sabem veure, en certa manera. Llavors, Tarracó Vegana neix una mica amb la idea de, amb unes cometes molt grans, veganitzar tot el que pugui. Vull dir, jo no vull convèncer ningú, els meus arguments són meus, els vostres són vostres, cadascú sap per què agafa la seva elecció d'alimentació, d'estil de vida, etc. Però a mi m'agrada la meva elecció. Jo la visc amb passió, la visc amb il·lusió
Llavors m'agrada comunicar-ho i aquí estem. Bueno, per això ens hem ajuntat els dos, perquè penso que és important crear sinergies i que moltes vegades tampoc no és jo soc vegà o jo soc vegetarià. Les etiquetes fan molt de mal en aquestes coses. Cadascú fa el que creu que és millor per ell, no? Llavors ara anirem... Epa, Joan. Llavors ara anem per feina. Us hem preparat un menú amb productes que podeu trobar aquest mes i el mes següent, pel tema de treballar en producte de temporada, que consta de 3 plats. Jo us explicaré els plats i la Marta us explicarà què ens aporten nutricionalment i ella us donarà una alternativa per cuinar-ho d'una manera més sana que la meva. Una mica més insípida, tot s'ha de dir. Quan tinc més convidats carnívors és important, és a dir, a part del cos físic tenim un cos mental i emocional que també hem d'alimentar, no només és el cos físic. I penso que moltes vegades també hem de buscar productes que a nosaltres ens recordin receptes que ens feia la nostra mare, etc. Bueno, ja veureu, ho anirem explicant a mesura que anem fent els plats. Doncs primer us he de dir, totes les receptes les tindreu per descarregar en un format molt xulo, en mitja quartilla, a la pàgina de Tarraco Vegana a partir de la setmana vinent. Tinc un blog de cuina en projecte i he preferit, abans d'imprimir, gastar paper i de més, que cadascú, si vol, s'ho pugui imprimir, si no, us podeu descarregar l'arxiu i guardar-lo al vostre ordinador. Llavors, comencem. El primer plat són carxofes amb un rostit carxofes al forn amb un rostit d'ametlles. La recepta és bastant simple, vull dir, netegem les carxofes, ja ho veureu tot detallat a la recepta també. Netegem les carxofes, les posem, tenen un temps de cocció de 25 minuts en global, les posem durant 15 minuts al forn a 180 graus i un cop han passat aquests 15 minuts he fet una picada amb un oli que he marinat amb tòfona perquè tingui un gust així una mica més torradet, ametlles i avellanes i crostons de pa, torrat. Llavors amb això he fet una picada i quan portava més o menys 15 minuts ho hem tirat per sobre. Llavors això, la carxofa és una hortalitza que té un gust, que té aigua i té un gust aiguadet. Jo li poso molt de pebre, li poso molta sal, li poso molt d'oli, aquesta dona em matarà. Llavors, per canviar una miqueta i per distreure una miqueta aquest gust, he apostat pel tema dels fruits secs i de l'oli de tòfona per donar-li un gust una miqueta més torradet, una mica més diferent. A la recepta us ho poso, aquí no ho he posat, se m'ha oblidat. Aconsello a l'hora de presentar-ho amb unes escames de sal fumada o alguna cosa així que li doni un toc una miqueta més de brasa. Jo no posaria sal, però vaja. I romaní fresc. Estan fetes de fa mitja hora, si teniu gana ja us comencem a passar plats, si no, quan acabem d'explicar-vos les receptes podreu fer un tast de tot el que vulgueu. Llavors, ara la Marta, mentre jo em poso a preparar la bechamel pel segon plat, que ja el tenim a mig fer també, la Marta us explicarà sobre el primer plat, què us pot aportar, com cuinar-lo de manera òptima i totes aquestes coses. A veure, primer dir de les carxofes, que ara està en plena temporada, jo penso que també és important en tots els productes, pels qui mengin peix i cereals, etc., que està bé que mirem l'origen de tot el que comprem, perquè que cadascú té l'opció de comprar el que vulgui, però penso que la informació l'hem de tenir. En concret, aquestes carxofes són de Mont-roig, és a dir, aquestes carxofes estan collides d'ahir a la tarda i clar, són superfresques i van molt bé ara a l'hivern pel tema del fetge. Molts dels que esteu menjant carn o hem menjat carn i en el nostre ADN tenim el fetge bastant bloquejat perquè els nostres avantpassats també n'han menjat, doncs les carxofes van molt bé per desbloquejar el fetge. Aquest toc amarg que té va molt bé. Simplement es poden fer, jo les faig amb 4 gotes d'oli, un fons d'aigua i
i saltejades, vull dir que estan boníssimes també. Jo el tema de la sal, jo discrepo, igual que el sal com del sucre, perquè la sal, ara hi ha la mania en molts restaurants de la sal grossa per tot arreu, oli per tot arreu, i tot això el que fa és emmascarar el que realment volem menjar, que és la carxofa. Per tant, a mi que em posin 1 quilo de sal a damunt de les carxofes, doncs no trobo el gust de la carxofa. Penso que és important, si teniu algun dubte o alguna pregunta, que també està bé que ens aneu molestant. Sí, això és important, que no és un monòleg, no és una xapa. Vull dir, aneu preguntant... No us veiem les cares, per això? Sí, això. Com has dit que les cuinaves sense... Jo faig 4 gotes d'oli, les parteixo, depèn de la pressa que tingui, la faig a trossos més petits o més grans, i 4 gotes d'oli, les poso a la paella, un fons d'aigua, i a mi m'agraden ben torradetes, vull dir que espero que s'hagi begut l'aigua, i així et quedaran tubetes, i després espero que se'm torrin una mica, i prou, ja està. El tema de les espècies, jo tampoc no soc... A veure, em poso molt poc. Vull dir, jo em poso a tot, a mansalva. S'ha de dir que jo, a veure, com a dona tinc unes necessitats i ell com a home en té unes altres, igual que tots vosaltres. Les dones normalment sempre mengem més suau, menys quantitat, els homes necessiteu més proteïna, més contundència. Bueno, està bé, doncs, si l'home vol afegir una mica d'espècies o una mica de sal, doncs donar total llibertat, no? És important també que a l'hivern... Un segon. Perquè anem una mica a cavall de tot això. Ara mateix estic fent el segon plat, és una lasanya de lluva, ara us explicaré què és la lluva, com preparar-la, com cuinar-la. És això, però li falta la part de dalt. Amb capricis de l'hort, hem posat de nom, així per anar una mica de Top Chef superguais. Llavors, en aquest cas, les dues receptes són meves, d'anar agafant coses d'aquí i d'allà. La lluva, tinc un amic cuiner que em va ensenyar, el Gabriel, que em va ensenyar com cuinar-la i he anat aprenent una mica d'aquí i allà. Crec que és important recalcar que el tema de la cuina vegana és molt creatiu. Per què? Què passa? Que t'has de buscar la vida. Vull dir, la carn i el peix aporten un sabor molt dominant a tot. Vull dir, intenta fer una paella amb caldo de verdures i fes-ne una amb caldo de carn i veuràs la diferència. Llavors, t'has de buscar la vida a nivell sabors, a nivell textures. Llavors, per això deia que faig servir moltes espècies i tot això. Llavors, el que us volia explicar ara és com faig la bechamel. Pot ser per això o pot ser que un intolerant a la lactosa, pot ser que vulgueu fer una cosa més lleugera, parlo pels que no sigueu vegans ni vegetarians, és una opció més sana. Es fa exactament igual que la bechamel amb llet, el que passa és que hem de canviar la llet per llet de soja. És molt important, i en aquesta sala hi ha gent que ho ha provat, que la llet de soja no tingui sucre, ni edulcorants, perquè el mal de panxa i el sabor és bastant desagradable. Llavors, com esteu veient, he tirat farina, he tirat margarina vegetal i ara ho deixo que es dori una miqueta, que faci una miqueta de pasta. No sé si ho veieu bé. Cuida, Marta. Llavors, he tirat això, una mica... Sí. He tirat una mica de farina, una mica de margarina i deixo que es dori una miqueta. En picotenim daurat, l'única cosa que fem és anar posant la llet de soja a poc fins que agafi la consistència que nosaltres volem. Per exemple, per fer una lasanya no necessitarem tanta farina com per fer el farcit d'unes croquetes. Si voleu fer unes croquetes és exactament igual que les croquetes de carn, o sigui, manipules la verdura o el que vulguis posar-hi, però la bechamel ha de ser més consistent, una miqueta més forta. I ja està, deixo la Marta que segueixi... Només un petit incís, l'últim de les carxofes. És important que a l'hivern cuinem al forn, més que res perquè necessitem temperatura. És a dir, a l'estiu ja podem fer més saltejats, més woks, etc. Però a l'hivern necessitem més coses amb temps i amb temperatura. Simplement això. Jo aquesta bechamel jo la faig amb coliflor. Jo farines no n'utilitzo. Veieu que us dic que el dia que voleu fer marrano feu servir la meva. Llet de soja intento evitar-la també.
més que res perquè al final és una llegum crua, és a dir, és el suc d'una llegum crua. Jo la faig un sofregit de ceba, una coliflor, i la passes amb el pímer i és una fantàstica bechamel. L'únic que heu de vigilar... Sabeu què és la coliflor, no? Bueno, és la blanca, és que hi ha gent que es confon perquè no saben si és coliflor o és broca. Bueno, és la blanca, és la coliflor. Només heu de vigilar perquè la coliflor té molt de gust i simplement d'una coliflor potser amb un quart ja en teniu prou per fer les dues lasanyes, perquè si en poseu massa després us potenciarà més o se sentirà més el gust de coliflor que de la lasanya. A la bechamel jo li poso, avui no li he posat essència de tòfona perquè li he posat a les carxofes i per no monopolitzar el tema de sabors. Quan la tinc feta, si us fixeu, és que no sé, així, val. Vull dir, bechamel tal qual l'altra, i de sabor us dic que està igual, ara està espesa, si volguéssim una miqueta més clara, tiraríem una miqueta més de llet de soja, treballaríem una miqueta més. Ja està, jo he vist que ha sigut un minut, vull dir, ha sigut molt senzill. Jo li poso sempre nou moscada, una miqueta de pebre blanc, una miqueta de nou moscada i una miqueta de sal. I ja està, la Marta estarà en contra de tot això, perquè no és gens sa, però per un diumenge després te'n vas a córrer. Més que res perquè la sal jo no l'utilitzo en cru. Jo sempre l'utilitzo quan faig un sofregit de ceba, poso la sal. Tia, de quin equip ets tu? Antisal. Bé, mantegues tampoc no n'utilitzo. Però bé, que estem fent plats molt creatius, és a dir, jo que no ho he explicat abans, però he estat fent cuina energètica, estic fent i he fet cuina energètica i el que busquem és l'energia en els aliments. Per això us deia la importància del temps i la temperatura, que no sempre necessitem el mateix, i molta gent me ve i em diu dona'm una dieta per una setmana. Dic, jo no t'ho puc donar perquè potser un dia està núvol i plou i necessites plats més calents i que t'escalfin perquè estàs més deprimit, entre cometes, i un altre dia estàs més eufòric perquè ha sortit el sol i necessites alguna més fresc i més lleuger, no? Depèn del que es necessita. Ell és més... No sé si hi ha alguna pregunta fins ara. Aquí baix n'hi ha una, em sembla. No us veig, ho sento. Volia demanar-te la importància d'escalfar els aliments perquè no perdin les seves propietats. La Marta us explicarà com fer la verdura per primer cop en la vostra vida. A mi m'ho va fer. Sí, és a dir, jo la verdura, jo penso que s'ha de diferenciar el que és verdura de fulla a el que és per netejar tuberies, bàsicament. Bròcoli, res d'espinacs ni bledes, tampoc. Això, reté líquids, etc. I l'altre són carxofes o és pastanaga o són altres verdures. La verdura de fulla s'ha de fer 3 minuts, només. En 3 minuts, aigua bullint amb sal i quan tu la tens bullint, no et veig, però vaja, quan tu la tens... No, és que tinc el focus, tampoc... No, és igual. D'aquí endarrere no veiem res des d'aquí. És igual. Bé, la pregunta és en fulla verda. La pregunta és en verdura, en fulla verda, quina és la... No, perquè no perdin, diguéssim... Nutrients. Vale. Ara està molt de moda el tema rou, crudivagar, etc. Jo ho he comprovat i no funciona. A veure, jo vaig estar perquè, bueno, com tots, tenim després de Nadal. Jo us explico la meva experiència perquè penso que potser en algun moment us veieu reflectits. Programa detox. Si esteu en pàgines d'aquestes, després de Nadal era detox, no? És detox per gent que per Nadal ha menjat molta carn i s'ha de depurar. Perfecte. Jo, com no em vaig menjar, no el necessitava. Vaig fer 3 dies de detox perquè em van estar matxacant, ho fem. Vaig estar constipada durant una setmana amb febre perquè a l'hivern, allò tan fred, el teu cos no és el millor que li pots donar. És a dir, perquè a l'hivern, a més, si us escolteu, veieu que realment a l'hivern necessiteu coses més calentes i amb més temperatura i a l'estiu voleu coses més saltejades, no?
Tema fibra, 3 minuts. Si no, perd tots els nutrients i ho perd tot. Cru, no. Jo, Rabanets premsats o escaldats 15 segons, per exemple. Amanides, que la gent també, amanides cada dia en ple hivern. Pots fer una amanida de bròcoli amb rabanets, per exemple, i és fantàstica. Jo faig, per exemple, una vinagreta amb salsa de soja, concentrat de poma, que no sé si sabeu el que és com un... És concentrat de poma. És dolç, és el punt aquest més dolç. Com una compota, no? Sí, és més suc. I després hi poso una mica de fruits secs. I ho poses allí, ni olis, ni sal, ni res. I tu realment estàs menjant aquell bròcoli. Perquè si no, si tu estàs... És a dir, avui hem anat a un lloc, perquè clar, nosaltres estem tot el dia aquí dins el mercat i hi ha dies que has de menjar fora. A mi m'han donat un bròcoli que jo no me l'he menjat, perquè aquell bròcoli ja estava al pobre que ja no s'hi veia. Perquè és que en 20 minuts, com les nostres mares pobres, que no en sabia... A veure, no els hi han ensenyat res més. Verdura de 20 minuts, per mi ho ha perdut tot. És a dir, l'aigua que llences per l'aigüera és el que aporta tots els nutrients. No soc partidària de cru tampoc, que ara està molt de moda, però jo he comprovat que a mi no em funciona. I molts crudivagants tenen problemes de falta d'energia, amb cicles depressius, etc. Això cadascú l'experiència, jo penso que és important d'escoltar-nos i que el que em va bé a mi, a la millor tot va bé una altra cosa i que cadascú ha de buscar el seu punt òptim, el seu equilibri dins d'uns paràmetres, Que si es començo a dir tot el que no mengem... Clar, és que està quedant com l'avorrida del tema, saps? Vull dir, això no, espècies... Però tinc reserves, jo sempre dic, jo tinc reserves, perquè a mi em diuen, però què menges? Dic, a mi em veus amb cara de gana? Dic, a veure, jo diria que no, però la veritat és que a casa com som dos fem... La meva parella és el que fa de conillet d'Índies i ell s'ho passa molt bé perquè és qüestió d'inventiva. Jo cada setmana estic portant una recepta nova i és important de portar nous gustos, noves textures dins els... Jo, per exemple, tot l'industrial no en gasto tampoc. És a dir, jo soja, tofu, sí, però quan són texturitzades i tot això, tot el que ha estat molt manipulat, jo no n'utilitzo. Ja ho manipulo jo després el bròcoli o ja li afegirem una vinagreta, però ja està. És molt senzill, però bueno, és qüestió de... Al final és més el cos mental el que t'està dient vull coses noves. El teu cos físic, què necessita netejar? Tu veuries, li donem bròcoli. Cada dia bròcoli? Doncs sí, cada dia bròcoli. Però el teu cos mental diu, hòstia, una altra vegada bròcoli. Bueno, és... Clar, jo jugo molt amb les vinagretes, per exemple, un dia hi poso avellana, l'altre dia li poso ametlles, un altre dia li poso... Doncs mira, l'altre dia vaig fer un extra i vaig agafar la nata aquesta de cibada i li vaig posar mostassa i vaig fer la col 3 minuts, que és fulla. Un extra. I vaig posar nata amb mostassa, bueno, ja era el meu extra. Però clar, quan arribes a un equilibri és curiós, com tu mateix, jo per exemple quan hi ha coses molt picants, molt salades, ja és com el teu cos ja no ho accepta, perquè estàs en és arribar a un equilibri. És a dir, el tema és que hi ha uns aliments extrems, és que és molt llarg el tema, hi ha aliments extrems i tu quan tu estàs consumint d'un extrem et demana 7 vegades l'altre extrem. No sé si ho tens. Estàs amb el yin i el yang, per exemple? Vale. Parlem així, doncs. Clar, doncs... Exacte. Has fet energètica, també? No, però... Macrobiòtica? Vale. Bueno, és real, és a dir, tu comproves, en el moment que tu deixes la carn, ja no tens necessitat de sucres. I és curiós, i és així, és a dir, jo em menjo una peça de carn, necessitaré 7 vegades el sucre. És comprovar-ho. És cert, i quan estàs en un equilibri, quan tu menges algues, quan tu menges bròcoli, quan tu menges cereal, l'altre ja no tens necessitat. I si tens necessitat o tens algun apego, que diuen, és perquè normalment tens alguna carència o no has posat, per exemple, la textura cruixent, que avui a la carxofa ens la donarà el fruit sec. Hem fet un menjar, un àpat molt humit, necessitem aquest crunch, no? I a la tarda anirem a picar galetes, per exemple.
És curiós, és molt divertit, perquè vas provant cada dia de dir avui que he fallat, no? I dius a la tarda, veus, he necessitat menjar sucre, per exemple. Està molt bé, vull dir que jo convido a que ho proveu. Molt bé, us explico, que us he dit de la lasanya així molt ràpid per poder fer la beixamel, us explico com l'he fet i com he treballat la lluva. Em sembla que m'he deixat el paquet de lluva dalt que us el volia ensenyar. Ara us ensenyaré què és la lluva, pels que no ho coneixeu, és un tipus de soja deshidratada, es fa treballant llet de soja i traient-li la nata, és molt laboriosa de fer, però tenim la sort que com quasi totes les coses els xinos la fan i la venen. I és econòmica, val 2 euros o així, un paquet de 150 grams. Penseu que amb un paquet de 150 grams jo he fet aquestes 2 lasanyes. Ara quan us ho veixi la Marta, he guardat un tros perquè la toqueu, perquè ho veieu, és bastant desagradable, vull dir, a la vista és bastant desagradable, però té possibilitats infinites. La manera de cuinar-la, o la manera com jo la cuino, jo faig un preparat amb 1 litre d'aigua, faig un quart de litre de salsa de soja, i això també està posat a la recepta. Un quart de litre de salsa de soja, espècies, tomillo, que no sé com es diu en català, romaní, all, és farigola el tomillo? Sí, doncs això, farigola. I ho poso tot a bullir. Quan la lluva s'hidrata, sembla pollastre. És una carn així que es desfà i tal. És molt important que, jo us he dit aquestes espècies, però és molt important que... La té el Joan? No, arriba. Val. És molt important que sigueu contundents amb els sabors. Per què? Perquè és molt insípid. Si heu tastat el tofu, i imagino que molts l'haureu tastat, és insípid i està desagradable de vegades, perquè té aquest regustet de vegetal xungo, fermentat. Llavors, clar, això, com està dessecat, no té aquell deje, però li has de treure, li has de fotre gasto perquè sàpiga alguna cosa. Llavors, jo preparo la lluva per una banda i per una altra banda he fet un sofregit amb porros, ceba, alls tendres, julivert fresc, pèsols i ja està. Sí, pèsols i ja està. I espinacs. He barrejat, he fet un sofregit amb tot això, amb una miqueta de nata de cibada i ho he juntat amb la lluva i ja està. Plaques de lasanya, una base de tomàquet fregit, que és un deje que tinc de mona àvia de tota la vida, i ja està, fas la bechamel i hem portat un formatge, aquest en concret jo no l'he tastat, un formatge vegà estil mozzarella, per ratllar-ne una miqueta i que faci una miqueta aquest efecte de cuina. Ara, de cuina, de gratinat, perdoneu. Ara, jo tenia preparat un postre, o tenia pensat fer un postre, però la Marta la setmana passada em va dir espera que t'estàs enredant, que sortirem d'allà a les 12 de la nit, i no és plan. Llavors, la recepta del postre és obra de la Marta, la prepararà ella, de fet, i farem una crema de castanyes i... És una mousse de xocolata sense ser mousse i sense tenir xocolata. És l'altra etiqueta, no? La primera és vegetarians i vegans i l'altra és hem de posar noms que s'assemblin als carnívors. Hi ha gent que ho necessita pel tema mental, no pel físic, però és mousse pel tema de textura, xocolata perquè és negra, però farem servir, que això és fantàstic, és el gran descobriment, carovela. No sé si el coneixeu. Home, s'ha sentit el garrofa per aquí. És crema de garrofa. Nocilla, però de garrofa. A veure, no es pot abusar perquè això porta mantegues, a veure, això és molt energètic, però un dia extra ho podem fer. A veure, jo a casa a vegades em demanen postres, jo no en soc massa. El tema postres també és important que no se'ls mengeu després dels àpats. Les nostres postres és a 1 hora i mitja després de menjar. Suposo que tots això ja ho sabeu, no? Això de menjar la peça de fruita després de... No ho sabeu? És que hi ha coses que jo dono per suposades perquè ja no les faig i clar, hi ha gent que encara ho està fent.
El tema de... És millor menjar la fruita, per exemple, o a mig matí o a mitja tarda. És aconsellable menjar la fruita, el que és fresca, a mig matí. Perquè a mitja tarda el que passa és que al final la fruita resulta ser sucre. I el sucre el que et dona és una pujada d'energia. El que necessitem nosaltres a mitja tarda precisament és començar a relaxar-nos per anar a dormir. Clar, després la gent és que no pot dormir, que té insomni, prenem pastilles, etc. Si nosaltres estem menjant fruita crua a mitja tarda, resulta que a l'hora d'anar a dormir doncs no tenim son. Comprovat, eh? Jo m'ha passat. No sé si teniu algun dubte més de les postres. La sal. És sal. És sal. Per què cal gastar aigua de mar? És a dir, és que, a veure, jo, la meva visió crítica és amb tot, és a dir, és en el tema de proximitat de verdures, és en el tema de quilòmetre zero, de... No ho deia per això, és a dir, és un producte que tu estàs donant un benefici a una empresa, que això està molt manipulat, és a dir, tu no te'n vas al mar i agafes el got d'aigua i te'l poses. Si és això, bueno, si ho fas sí, perfecte, però hi ha molta gent, perquè ara està de moda també, que si aigua de mar, que si Himàlaia, i tu quan vas a comprar te diuen és que l'ecològic és car. Si compres tot això sí que és car. Perfecte, però per què la necessites? Per bullir, per exemple? Perfecte. És a dir, jo quan ho faig, per exemple, el que et deia de la verdura, jo poso l'aigua amb sal, si tu ho fas així, el que passa que el Mediterrani està molt contaminat. Jo no ho faria, i menys aquí a Tarragona, ho sento, jo no soc de Tarragona, jo no ho faria. És una mica arriscat, penso, jo no soc química. Sí, bueno, aquesta també és l'altra excusa de molts carnívors que et diuen és que com ja estan contaminats podem menjar de tot, perfecte. Però jo almenys aquesta part me la trec, no? És a dir, jo sé la meva experiència, jo sé que la meva energia ha canviat, que la carn provoca agressivitat, que provoca temes mentals, d'alts i baixos energètics amb el sucre, etc. Quan tu arribes a un equilibri ja no necessites res més. I jo, tantes coses manipulades, industrials i tal, doncs no. Jo agafo l'arròs, agafo el cereal en gra, etc. i després ja començo a fer. Tema verdures, sense intermediaris. Jo penso que s'ha de tenir una visió molt crítica. Que tu vols fer servir aigua de sal, perfecte. Però jo, que me vingui amb un bric, per exemple, que tu ja estàs creant residus... Això és una opinió meva, Cadascú jo penso que ha de ser conseqüent, és a dir, ara està de moda això de les bosses, però si després jo estic comprant brics... Bé, jo intento comprar sempre formats grans, amb sacs, per eliminar residus. És una mica el que intentem fer... És tot un global, és a dir, no només... Perdona. Que no només és la cuina energètica, com de dir com m'he d'alimentar, en el punt, per mi, egoista, sinó, és a dir, jo vull deixar el món una mica millor del que quan hi he arribat. I això porta moltes coses, no només amb el tema jo d'alimentar-me, sinó de no matar animals i ajudar el veí, etc. A partir d'aquí cadascú... És ser conseqüent una mica amb l'opció de cadascú, però torno a dir el mateix, vull dir... és molt personal, vull dir, cadascú... Sí. Cadascú té la seva opinió, Mireu... I jo us explico... Jo discrepo, però només de preguntar per la sal. Sí. Bueno, no, però la sal de l'Himàlaia és sal, és com els sucres, per exemple, perquè ell me diu, és panela, és sucre, vull dir, és que és sucre, és a dir, al final és sucre. Mireu, us he portat, ara està passant per la primera filera la lluva, amb el que he fet el farcit així, no et voldràs menjar la lasanya. Si ho olores ara, segurament no t'agradarà. Us ensenyo l'envàs, perquè veieu, que és una de les coses, vull dir, això ho veieu amb aquest aspecte aquí dintre i no ho compraríeu mai. Bueno, jo de fet no ho havia comprat fins que no em van explicar el que es podia fer. Ara he portat a dalt al forn les lasanyes perquè es gratinin durant uns 10 minutets, perquè les tingueu calentetes just quan acabem. I us explico, la Marta està preparant la mousse. La mousse va amb una llet d'arròs i avellanes, les castanyes,
bullir, que es deixi fer una miqueta i tal, i un cop està bullit i està fet, hem de posar la crema de garrofa, que no sé per on està, aquí, una culleradeta. Ho passem per la mini pimer i tenim una crema de xocolata. Nosaltres hem preparat a banda una miqueta de taronja ratllada per donar-li un gustet que mati una mica el gust de la xocolata. I a banda us he fet de pica-pica unes galetetes, per dir alguna cosa, perquè el tamany és considerable, de festucs i xocolata negra. Ara els he preparat les galetes, és una recepta de cookie vegana normal, i en vez de posar-li només la xocolata he picat uns festucs i els he posat dins perquè doni un puntet de salat. A banda d'això he fet un glacejat amb el suc d'una taronja i sucre glaç o sucre glacé. Llavors es tracta de matar una miqueta més aquest gust del festuc donant-li un puntet més àcid. Llavors un cop tinc el suc de taronja i el sucre glaç barrejat, perquè és que no té més secret, el que faig és glacejar les galetes. Les vaig agafant una per una, com si les suqués, i ja deixem que es refredi. I veieu que quan es refredi, com els dònuts i tal, que tenen aquella capeta de glacejat, doncs això, queda una miqueta blanquet i li dona un gustet. I ja està. Mireu, ara la Marta... Sí, crec que no us he explicat... Bueno, em sentiu bé, És que així necessito dues mans. No sé si no us he explicat els postres del final? Bueno, els hi acabo d'explicar ja. Vale, és que combinen tal i tal. No, només els hi he dit una mica per sobre, però... La textura jo l'aconsegueixo amb les castanyes. Et dona aquesta textura de mousse, vale? Això, jo també he vist receptes que ho fan amb albocats, he tingut perquè les castanyes ara és difícil trobar-ne, i també es pot fer, per exemple, amb anacards remullats amb aigua calenta unes hores i també et dona aquesta textura així cremosa, vale? Jo ara el que estic fent és agafant la... Jo he agafat llet d'arròs amb avellanes, jo penso que el fruit sec també, per gent que necessita més consistència, doncs va bé perquè et dona aquell gustet de fruit sec que també està molt bé. Ho estic barrejant i després ho barrejarem tot amb el pimer i ja està, i posarem una mica de taronja i ja està. És molt fàcil, I queda bé. Perquè veieu fins a quin punt hem tingut dicotomies mentre estàvem cuinant. La idea principal era, com vaig posar l'esdeveniment, era fer tot el menú en producte de temporada, com us he dit al començament. Però resulta que les maduixes són de temporada però són tropicals, segons diu la meva companya. Perquè vols dir xirimoia, tu. Dic xirimoia? Dic, no. I bueno, vam decidir, ella em va dir, doncs podem fer això de castanyes. Dic, home, però si les castanyes no són de temporada, ara te tengo acorralada. Bueno, ja, però mola, és fàcil, no sé què. Dic, vinga, tira. Bueno, cal dir que les castanyes és important perquè molta gent es queixa que dona gasos, etc. El tema és que no s'estan... Te passa, tu? No sé si és que et passa. El tema és que la castanya l'hem de considerar com si fos una llegum, com si fos un cigró o una llentia. Per tant, s'ha de coure amb algues, jo sempre hi va molt bé per tema de digestió, va molt bé coure amb algues entre mínim 50 minuts. Això és veritat, no hem parlat de llegums, de fet, però és un truquet bastant interessant. Quan feu llegum crua, tipus cigrons, tipus qualsevol cosa així, és interessant posar-hi una mica d'alga kombu i fins i tot comino, que no sé si ho estic dient en català, per qui li agradi, perquè també té un gust molt particular, posar-hi una miqueta a l'aigua. Llavors, quan bulls, si li poses el comí, agafa molt el sabor, si li poses l'alga, la kombu o la nori o el que sigui, no agafa tant de gust, però sí que és veritat que és molt més fàcil de digerir. Us estic posant més xocolata perquè no us queixeu, Ara vol quedar de guai, saps? No, té gust de garrofa. És a dir, a mi m'agrada molt la castanya perquè et dona... és dolça. Sí. Això que has dit que se li tira l'aigua, sí. els cigrons i tot això, sí. És quan la bullim o quan ho deixem en remull la nit abans? Quan la bullim. Quan la bullim, vull dir, el procés d'ebullició que faries amb sal, normalment, li poses la làmina d'alga nori o de... Sal no, els llegums.
Que no se li acudeixi amb algú... Bueno, jo n'hi poso, saps? Però al final, no? Al final la deus posar. I se't cauen bé. Jo és que sóc molt de tensió alta, saps? No, per això, perquè se contrau. No, bueno, no sé, tampoc. Vull dir, ara mateix m'acabes d'enganxar. Però bueno, és això, sí, a l'aigua. Vull dir, li poses... Jo al comí, per exemple, sí que tinc consciència de que li poso sempre abans una miqueta, i l'alga també. És això, simplement, si tens algú que no li agrada el gust del comí, si poses ni que sigui una miqueta de comí a l'aigua de bullir, ja et sabrà tot igual. Heu de vigilar a posar l'alga, perquè si poses massa al tenir, jo, almenys, com té sal, si et passes a posar molta alga, el que fa és que el llegum es tanca i no se t'alga. Potser em passa més amb els cigrons perquè és més delicat, però has de vigilar de no posar-ne massa. És aconsellable la combo, que és de cocció llarga, que és més doble, i va molt bé. I és important incorporar algues perquè t'aporta minerals, és a dir, quan portes una dieta tan austera necessites aport de minerals i és important les algues a diari. Mira, hi ha una cosa que no us he explicat abans, que també, si molts d'aquí sou vegans, sabreu fer-ho servir, perdona. Que ho he posat a la lasanya, això és llevat de cervesa desamargat. Quan vols deixar el formatge, si ets una persona com jo que té problemes d'addicció amb el formatge, i comences a veure que no hi ha... Perquè menja sucre. Bueno, ja ho discutirem, això. Doncs busques un sabor similar. I el talón d'Aquil·les del veganisme per mi és que no hi ha res que s'assembli al formatge. Vull dir, és que és l'únic menjar que trobo a faltar i que és un sabor que no he pogut repetir, excepte amb aquesta cosa. Amb això es fa el parmesà. La recepta de parmesà vegà es fa triturant llevat de cervesa amb ametlles crues i sal. Jo quan em faig bastant, el guardo, però si no tiro d'això. Vull dir, jo estic tot el dia, faig pasta, pum, això, pum, estic tot el dia tirant-li això. És bo perquè nutricionalment la Marta ens podrà il·luminar, no? Amb el llevat de cervesa? No li agrada tampoc. Això ara mateix ho venen a l'Espar. Sí. S'ha posat molt de moda ara. Sí, ara, per una cosa que jo sempre m'he queixat del país, com us deia abans, és que quan surts d'aquí veus que és molt més fàcil no consumir productes d'origen animal. Vull dir, sempre dic el mateix. Jo l'any passat vaig estar a Londres, és l'últim lloc internacional que he anat, i al Tesco, que és un súper com un Lidl, tenies formatges, llets de totes les classes, refrigerades ja, vull dir, o sigui, otro nivell, i a un preu, sí, vull dir, una cosa és que en trobis de soja, d'avena, de tal, i ara el que s'està començant a veure aquí és una mica doncs això, no? Bueno, depèn de quines marques no són gaire aconsellables, les que trobes al súper, perquè no és producte ecològic o perquè, com deia la Marta, segons quines soja, si no és ecològica, no és gaire recomanable, però ara mateix, llevat de cervesa a l'Espar, llet d'aquesta, que és la que jo faig servir per fer la bechamel i per fer les receptes salades, la teniu al Mercadona, la teniu a l'Espar, no em patrocinen, però a l'Espar ara en tenen com a 8 o 9 tipus diferents, vull dir, n'hi ha d'avellanes, de coco amb arròs, d'una animalada. Tofu també comença a veure's als supermercats. Hamburgueses vegetals a preu d'or i a qualitat tal, però un dia et treuen d'un apuro, saps? Vull dir, bueno, per almenys tenim una opció. Jo el que faig, si voleu ja penjaré la recepta, la vaig agafar d'un llibre que m'ha anat molt bé. Jo el que faig és poso, ara mateix amb les quantitats potser t'enganyo, però és com un got de llevat de cervesa, 6 o 10 ametlles crues, sense torrar i sense pell, i una culleradeta petita de cafè de sal. Això ho poses al molinillo, al triturador, i ja està. I després ho guardes a la nevera. Jo guardo un tàper de vidre a la nevera, perquè no es ressequi. I ja et dic, va bé. A més és que quan el tens fet, vull dir, és com, vinga, tot el dia, a tot li fots. Bueno. Sí, yo con anacardos hago, que us en volia portar, però al final se me ha liado el tema. Faig sobrassada amb els anacards. Con anacardos, con tomate concentrado, d'aquest que va amb un tub que sembla de pasta dentífrica, sabeu?
Es, yo lo probé con tomate seco y me salió de una manera. Lo probé con un poquito de tomate seco y el tomate concentrado y me quedó muchísimo más cremosa, mucho más guai. És una tomaca que venen amb un tub, saps aquests tubs de la lechera o de tal, que és, val? Pues igual. I jo ara mateix n'he comprat un d'una marca que es diu Parma di Oro, em sembla, que és com per fer, els italians ho fan servir per fer salses, per les pastes i tal. A l'Espar el vaig comprar aquest. A més d'allò que fan, posen ofertes, allò que no vol ningú, a €1, doncs me'n vaig fer un far. Vull dir, em sembla, encara en tinc un per estrenar, em sembla. Llet de coco igual, perquè allò és una mina pel vegano. Vull dir, el que no compra ningú, vas a l'Espar de Bonavista i què collons ha de comprar llet de coco, m'entens? Em perdó del llenguatge. O, a part de jo, ningú. I clar, doncs, sí, caduca d'aquí 3 mesos, però bueno, €1, saps? Jo he provat moltes coses a la cuina fent això. L'almendrina, sabeu l'almendrina, el concentrat d'ametlles? Doncs igual, al mateix punto de superofertes, a €1, un pot que val 4 o 5. Doncs vinga, vaig a buscar una recepta que pugui combinar amb això i he anat provant coses. I la tomàquet aquesta que tinc concentrada va molt bé. És que és diferent, vull dir, la tomàquet fregida o quan fas una salsa de tomàquet és més líquida, més per lligar, no? Potser. I la tomàquet concentrada aquesta a mi em va molt bé per les llegums, per exemple. Tu vols fer uns cigrons saltesadets amb una mica de tomàquet, amb una mica de ceba, i si li poses aquest tomàquet, li poses molt menys, una culleradeta, queda com a més arrapat a la llegum. No és tan en sopa, m'entens? No és tan caldós en aquest sentit. I ja. He d'engegar la màquina? Dale. No, jo tampoc, no l'hem provat, de fet. Ojo, Sí? Podreu tastar, Home, vull dir, tot això no és per nosaltres per sopar, ja us ho dic. I tant. Hem baixat al microones a riesgo de que la Marta s'enfadés per poder-les calentar. Vaig a buscar un estri per servir i qui vulgui ja podreu començar a provar-ho, val? I si teniu alguna pregunta quan ho proveu, doncs fins a les 10:15 em sembla que no ens fan fora. Aquesta dolçor o les cremes? Mireu, la tomàquet que... Perdona, Marta. La tomàquet que us comentava és aquesta, val? Aquesta marca en concret, però n'hi ha bastantes més. Y pues lo venden en bastantes sitios. Va muy bien por el tema de ese, que es más aceitosa, es mucho más aceitosa. Entonces se pega más al alimento, no te queda tan salsa, tan suelto. Aquest, en concret, €1. No, és tomàquet concentrat.
Has vist el tomàquet sec en oli? Sí. Bueno, doncs també el venen, fes una volta pel súper. És com el tomàquet sec, però triturat, molt concentrat. Llavors va molt bé per fer salses o per directament a l'aliment. No et dona la mateixa textura que la tomàquet fregida. Per exemple, hi ha L'obriré perquè el veieu. solís, no? Que també és tomàquet. No, el solís és tomàquet fregit. El solís és un tomàquet triturat que l'han fregit i han fet una salsa. I això és un concentrat de tomàquet. Mira. Sembla ketchup. No, però és més sec de sabor. Llavors la sobrassada amb això queda bé, queda prou bé. Jo l'havia vist amb tomàquet amb oli, o sigui, amb el tomàquet sec i oli, i la vaig provar amb això i queda molt millor. Bueno, quan vulgueu començar a tastar alguna cosa, podeu venir per aquí. No sé. Hi ha alguna pregunta? No ve que hi ha gana. Això què és? Això són galetes, són cookies de festucs i xocolata. Hem de provar una altra. És que no veig res des d'aquí. No veo nada. Voleu provar? Sí, És que m'estava mirant. potser està freda. En plan, com Es igual, la misma mira que